El Mercat Central de Reus ha viscut aquest matí una primera jornada de reptes matemàtics. Alguns alumnes de l'Institut Salvador Vilaseca han repartit una fitxa que consta de 4 enigmes a resoldre, tots ells relacionats amb les matemàtiques. Moltes persones s'han endut la fitxa a casa seva per fer-la amb tranquil·litat, mentre que d'altres l'han acabat i l'han dipositat a l'urna. Els participants tenen fins al 18 de febrer per acabar-la i entrar en un concurs en el qual es sortejarà un lot de productes del mercat. Consta de 4 preguntes, que els s'anomenen reptes, que són molt fàcils i si participes al concurs pots arribar a guanyar un lot d'aquí del mateix mercat. Aprofitant l'activitat, els alumnes també han apropat l'exposició Martemàtiques als clients del mercat, un projecte que es podrà visitar fins al 18 de febrer i que després visitarà els mercats de Tarragona, la Selva del Camp, Cambrils i finalitzarà el Congrés de Matemàtiques. Que és una exposició que relacionem com les matemàtiques, però no amb números, sinó en l'art, arquitectura i escultures, o sigui que és com més interessant i més aplicable a la vida quotidiana. Doncs la gent en un principi es queda bastant sorpresa, perquè són coses que tenim al dia a dia i que no s'hi fixen, com per exemple les proporcions del DNI entre els costats que compleixen la raó àurea. I llavors doncs, la gent quan marxa d'aquí bastant contenta, havent après una cosa nova. Aquesta és una de les activitats que giren entorn del Congrés Català d'Educació Matemàtica 2020, que vol apropar aquesta ciència a tots els públics i mostrar com les matemàtiques i l'art s'han relacionat al llarg de la història i com ho segueixen fent en l'actualitat.